La història de la companyia, així breument, és difícil perquè ara just estem fent els 10 anys, però fent un viatge interestel·lar i superràpid. Diria que vam començar perquè d'alguna manera jo tenia ganes de veure un tipus de teatre que no arribava a trobar i li vaig proposar amb una promoció d'alumnes que en aquell moment estaven a l'Institut del Teatre, dic, vinga, aquí hem de fer una proposta de teatre col·lectiu, de creació, de vitalitat, de ritme, d'energia, de carnaval i de fet des d'abans de finals del 2001, començament 2002, és quan vam arrencar. Hem arribat a fer 6 espectacles i aquí estem celebrant-ho, encantats de la vida. La proposta escènica és d'una vitalitat molt generosa, amb un ritme trepitant i d'un treball molt col·lectiu. La definició de cultura no me la puc inventar jo, la cultura ho és tot. És el resum de tot el que fem plegats. El que nosaltres aportem a la cultura és el que ens toca aportar, que és la nostra part de creativitat i d'aquesta representació simbòlica que necessita la societat, que jo crec que el que no hem de confondre és què és cultura, què és educació, què és indústria i què és art. Crec que el debat passa més per entendre que la cultura són moltes capes i que són les capes i quan se sumen és quan podem parlar de cultura. El gran repte que tenim en les arts escèniques, no sé si és un gran repte, potser és molt antic i no és tant un repte, sinó com tornar a mirar les arts escèniques com un art i no com una indústria. Vull dir que puguem jugar, estem condicionats a entrar dintre de l'intercanvi i del trueque, no? Tu pagues l'entrada, jo et faig somriure, et represento, però el repte és tornar una miqueta a donar-li el seu valor original, no confondre'ns amb que el teatre o l'espectacle és un element més de consum sistemàtic i que es pot banalitzar. Clar, tot es pot banalitzar, però el més interessant és tornar a donar-li el sentit que té de veritat, que a part de poder ser molt divertit, és bastant profund. Bé, d'Ifurbi ara ens trobem aquí a la biblioteca, en aquestes bòvedes del segle XV, disfrutant dels 10 anys de creació. I ara, en realitat, el que estem fent, a part de disfrutar de fer el que més ens agrada, que és compartir-ho amb el públic, és reflexionar a veure cap a on tirarem. Estem en aquest barco impressionant, intentant aprofundir dintre d'aquest aniversari que hem fet i cap a on ara estem, just una miqueta allò mirant, oteant a l'horitzó, amb moltes ganes de trobar una esquerda per on continuar perquè està tot molt blindat, però aquesta vitalitat que ens ha portat fins aquí encara empeny.